alertaves en Rai que els reis no s'assemblen als tres típics reis que tenim en ment? Bueno, de fet vam intentar que s'hi semblessin, no sé per què dius que no s'hi semblen, perquè és el que deia del vestuari segurament, que era tan dolenca. Però no hi ha rei negre, tant entens? Perdona? No hi ha rei negre, o jo no l'he vist. Bueno, això no. Però, bueno... sí, havien de respondre més o menys a la imatge que tenim a la ment. Saps? Encara que no hi hagi rei negre o així, bueno, amb les capes, les corones, tot això... No era aquest objectiu no era deliberat, de que hi hagués un estranyament o que no s'assemblessin a lo que... Al contrari, més aviat havien de ser-ho, havien de semblar-se una mica. No del tot, perquè també és una mica avorrit, però el fet que no hi hagués rei negre era perquè no en tenien cap. Bastant simple. Bueno, jo no en coneixia cap. Quan els reis es banyen amb aquella espècie d'oasis, té algun significat quan agafen pedres i les deixen allà sobre? Com els jueus, quan els enterren i posen pedres allà sobre? No, la veritat és que... No, la dimensió simbòlica, diguéssim, no és la manera correcta. Perquè tot, el que deia allò, realment la pel·lícula, quan dic que és plana de veritat. Quan dic que no té cap... que no té profunditat, no la té ni profunditat simbòlica. I per això que vull dir, el valor simbòlic és que està totalment eliminat, també. Però sí que hi ha una mica una sintaxi, no? Perquè al principi que escolls aquell diàleg de mira quines coses més boniques que veiem, i llavors comença la pel·lícula. Sí, bueno, és molt global, però... Molt. Crec que... Sí, és com aquest desig d'algú però que no s'acaba materialitzant mai. I de fet, de seguida ja te'n dones compte que aquest desig no hi és, que és estèril, no? És una pel·lícula potser sobre l'esterilitat, no? Perquè res no condueix a res. I res no aporta res. Fins i tot al moment de la duració, saps? Malgrat que hi hagi la música, saps? Tampoc és d'allò emocionant. És l'esterilitat absoluta, o el límit màxim que les imatges, no? I encara mantenir una certa vibració. Crec jo. Però bueno, potser no. I una mica... Digues. No, en el que comentava ella, potser ja ho has dit una mica, però quan ensenyes aquesta pel·lícula a altres llocs es llegeix igual, perquè sí que hi ha elements molt locals, diguem. Com hi ha aquesta tensió sagrat-profà, també hi ha la parla, és molt d'aquí, les espardeny, hi ha algunes coses que no fa cap. És secundària. A tu et sembla important, però esclar, si no... Tu per què t'hi fixes? Qui es fixa en les sabates d'una pel·lícula? Ningú, si no els reconeixes. T'has fixat mai en les sabates que en qualsevol altra pel·lícula? No. Però nosaltres sí que ho fem, per tant aquí potser sí que seria una lectura. Sí, però vull dir que no. Però vull dir que això, precisament, és que és un detall que no... Perquè la gent normal no... Em preguntaves per l'altra gent. Vull dir que la gent normal no s'hi fixa en això. La manera de parlar, clar, no l'entenen. Així que tampoc. No. Que és una sort, sovint, perquè parlen una mica malament a vegades. La manera de parlar una mica penosa, diguem.